Una ofrena a la natura. I una merda ofrena. Plàstics. Senyores i senyors, us presento els pèl·lets. Pèl·let, nàrdel, làgrima de sirena, la matèria prima per fer qualsevol producte de plàstic. Això entra per un costat i surten ampolles. Pa, pa, pa. Però d'on surten? Durant dècades s'ha pensat que els pèl·lets venien del mar, però no, els pèl·lets venen de les petroquímiques i Tarragona té el polígon petroquímic més gran del sud d'Europa. Tot això d'aquí són pèl·lets acumulats. I és aquí on per negligència constantment s'estan perdent pèl·lets. I a la que plou o bufa el vent, tots els pèl·lets van cap aquí dintre. I no ens equivoquem, això no és una claveguera, és l'inici del mar. No és difícil anar trobant pèl·lets de plàstic per tot aquest riu. I això ens preocupa en especial perquè aquests són imants de toxines. I ja sabeu, el pececito confon el pèl·let amb un ou, se'l menja i això arriba ràpidament a la cadena alimentària de la qual nosaltres ens notem. Aquests pèl·lets que hem trobat aquí poden tenir 10, 15, 20 anys, no ho sabem. I és això, arriben aquí per culpa d'algunes negligències, com que se't tanqui un sac ple de pèl·lets, com que a l'hora de posar el pèl·let d'un camió a una cisterna en perden alguns, que es queden a sobre el remolc i es van caient, i com que hi ha tantíssima activitat, doncs al final la xifra global de pèl·lets en entorns naturals que trobem és de 10 trilions. Tenim el millor mar del món, però també el mar amb més contaminació de plàstics. Des del 2018, Good Karma Projects i altres ONGs lluiten i treballen per acabar per fi amb aquesta contaminació. I han aconseguit que per fi governs i empreses es posin les piles. Segueix a Good Karma Projects i ajuda a donar visibilitat a aquesta problemàtica. I si trobes pèl·lets de plàstic a la platja, entra a la seva web i comparteix la ubicació. Ara és el moment clau. Ajuda'ns a compartir-ho. El proyecto MedPellets ha sido desarrollado con la colaboración de la Fundación Biodiversidad del Ministerio para la Transición Ecológica y el Reto Demográfico a través del programa Pleamar, cofinanciado por el Fondo Europeo Marítimo y de Pesca.